El màster en infermeria quirúrgica, anestèsia i teràpia del dolor i el postgrau en infermeria quirúrgica de l'EUIT tenen com a objectiu que la infermera o infermer puguin assolir el lideratge de les cures específiques en l'àrea quirúrgica i, en el cas del màster, també en l'anestèsia i la teràpia del dolor, considerant el pacient quirúrgic com el centre de tot el procés. Aquest àmbit dona cada cop més protagonisme als professionals infermeres o infermers i, per la complexitat de les tècniques i l'avenç tecnològic constant, es fa necessària una formació que faciliti competències especialitzades. La metodologia d'aquests programes consta de tres blocs de sessions: teòriques, teòrico-pràctiques en aules de simulació i pràctiques a centres. La durada del màster és de 2 anys i la del postgrau és d'un any. Docents professionals de la pràctica en actiu. 25 anys d'experiència docent en el postgrau en infermeria quirúrgica i les pràctiques de simulació en grups reduïts són alguns dels motius pels quals dur a terme aquesta formació a l'EUIT és un valor afegit. Si vols descobrir més, entra al nostre web. T'hi esperem!